Residència i antic Hotel Prudenci, l'Hospital de Sang de Tona. L'Hotel Prudenci és el principal projecte arquitectònic que es va dur a terme a Tona als anys 30 del segle XX. Durant la Guerra Civil es convertí en hospital militar de l'exèrcit republicà. Va ser construït entre el 1933 i el 1934, molt a prop del balneari Codina. Va obrir les portes el 1935. Fou el primer edifici d'influència racionalista que es va bastir a Tona, obra de l'arquitecte barceloní Lluís Bonet Garí, 1893-1993. El Prudenci disposava d'un ampli jardí i de totes les comoditats per al seu temps. Va ser el primer edifici del poble a tenir ascensor. A l'inici de la Guerra Civil, el Comitè Antifeixista de Tona confiscà l'hotel i el va cedir a la Generalitat de Catalunya per a Hospital de Sang o Hospital Militar de Rereguarda. Va estar a mans de l'exèrcit republicà tota la guerra. Era conegut oficialment amb el nom de Clínica Militar número 6. Soldats de les Brigades Internacionals i d'altres unitats hi feren convalescència. L'hospital es proveïa, parcialment, d'aliments que li subministraven masies del poble. Una part del seu personal era tonenc. Durant els anys de la guerra, es van celebrar a Tona festivals benèfics per recollir fons per al seu manteniment. Al febrer de 1939, les tropes franquistes encara hi van trobar algun soldat ferit, que va ser traslladat a l'Hospital Militar de Barcelona. Després del conflicte bèl·lic, l'edifici retornà a la seva funció d'hotel i va estar obert fins als anys 70. Posteriorment, es va reconvertir en residència per a gent gran.